Bon dia. La selecció espanyola de bàsquet lluitarà avui pel bronze al Mundial de Tenerife. Ahir, decepció absoluta de l'equip que liderà Alba Torrens. Malgrat la gran actuació de la mallorquina, la victòria es va escapar per ben poc. Xisco Cruz ens ho conta tot des de Tenerife. Bon dia. Espanya disputarà avui el partit pel tercer i quart lloc, que dona opció a la medalla de bronze contra Bèlgica després de caure ahir el partit de semifinals contra Austràlia, malgrat els 15 punts de la mallorquina Alba Torrens. Un parcial definitiu de 9-0 a l'inici del darrer quart i els 33 punts i 15 rebots de Liz Cambage, considerada com a la millor jugadora del món, varen ser determinants en la victòria d'ahir d'Austràlia. La mallorquina Alba Torrens i el seleccionador Lucas Mondelo ens valoraven després del partit la derrota contra el conjunt australià. Acabas de perder, ¿no? Y claro que queríamos estar en la final, pero ha sido muy difícil llegar hasta aquí. Tampoco ahora no vamos a mirar eso, sino que vamos a recuperar y a preparar el partido de mañana. Queremos esta medalla y sabemos que hay que trabajar mucho para conseguirla. Y ahora mi trabajo es recuperar el equipo y buscar las fórmulas para ayudarlas a que mañana ganen a Bélgica y consigan el bronce. Espanya du 6 anys consecutius pujant als podis en els diferents campionats que ha disputat, tant campionat del món com europeus, com a Jocs Olímpics, i avui ho vol tornar a fer davant Bèlgica a partir de les 6:30. Tot el que passi en aquest partit us ho contarem a l'informatiu vespre.